i han arribat a les 3 del matí i no es mouran d'aquí fins a trobar una sortida al conflicte. 12 treballadores d'Arts i Sants Oreca han començat aquest dimecres una acampada davant de l'obrador de l'empresa perquè denuncien no cobren des del mes de juliol. Tampoc han rebut les pagues extra de Nadal i diuen no se'ls assigna nova feina després que la Càrnica tanqués aquest estiu les botigues de venda al públic. Primer em van donar les vacances, quan jo les tenia pel setembre, les vaig tindre que fer pel juliol, i de les vacances per mi retribuït, sense pagar, perquè no hem cobrat res, i sense cap explicació. Truquem per telèfon als administradors, no ens agafen el telèfon, correus electrònics, no tenim resposta. Arts i Sants Oreca va adquirir l'antiga Carns Torrent el juliol de 2020, una empresa amb més de 50 anys de trajectòria en l'elaboració de productes càrnics que es trobava en concurs de creditors. Amb la nova direcció, aquest mes de gener han tancat les dues botigues que hi havia a Granollers i a l'estiu la resta. Teníem molts clients de restauració, els han perdut. Les botigues, teníem 8 o 9 botigues, han anat tancant mica en mica perquè no les gestionaven bé. Aquest estiu han tancat les 4 últimes, el mes de juliol, totes el mateix dia. No teníem gènere a les botigues, no compraven i llavors cada vegada anava venint menys gent. Sense resposta per part de l'empresa, les treballadores continuaran mobilitzades fins a aconseguir el cobrament dels salaris endarrerits i trobar, diuen, una sortida digna al conflicte.